Hola, nois i noies, com esteu? Espero que estigueu molt bé, jo ho estic. Soc la Juliana Canet i cada 15 dies soc aquí al canal d'Ona Llibres i a Ona Llibres, la llibreria, presencialment, per parlar una mica, doncs això, de llibres, de novetats, de lectures que estan existint ara mateix a la meva vida i de la meva relació amb la lectura i amb la literatura. A veure, nois, coses importants. La primera cosa superimportant és que estic supercontenta perquè aquest mes de gener, el dia 18, vam fer el primer club de lectura aquí a Ona Llibres de la meva col·lecció de llibres bronzits amb el primer llibre, que és el de l'Ofèlia, Fuster i Resina. Llavors, de cara al febrer, que això ja, si em seguiu a les meves xarxes socials o a les d'Ona, ho anireu veient, farem el club de lectura del llibre de l'Òmnia, ¿vale? Del llibre de l'Òmnia que es diu Un farà 3 minuts de casa. Estic bastant nerviosa i bastant contenta perquè no hi ha res més bonic que trobar-se, parlar d'un llibre i a sobre, si és un llibre que no només coneixes l'autora i t'has llegit, sinó que en el meu cas és una iniciativa meva i he estat com treballant de costat amb els autors, etc. Doncs la veritat és que és una experiència molt bonica i a més encara és més guai poder-ho fer aquí, que per mi és casa meva, i poder-vos posar cara. Perdoneu-me per la fricada de fer aquest vídeo amb la gorra, però és que últimament estic obsessionada amb aquesta gorra i el problema és que com que la porto tot el dia, si ara me la trec serà un desastre. Llavors estic dins d'un espai tancat amb gorra i me la suda. Ja està, estic bé i sóc feliç amb això. Res, això, que estigueu pendents a les xarxes d'Ona Llibres i a les meves perquè durant aquest principis d'any farem cada mes un club de lectura de bronzit. Hem fet ja el de Fuster i Resina, farem el d'Un farà 3 minuts de casa i de cara al març, si tot va bé, que no m'agradaria a mi dir cap fake news, farem el club de lectura de La garota entre les dents, que és el llibre del Pau Cosí. Quan vaig haver de decidir qui era la tercera persona que podia escriure un bronzit, estava com molt nerviosa, perquè pensava, o sigui, és com que l'Òmnia i l'Ofèlia ho vaig tenir clar de seguida, i llavors al moment de, uau, ara he d'escollir un tercer autor, se'm va fer com molt costa amunt, em feia com una mica d'angúnia i tot. Però la veritat és que crec que l'elecció del Pau ha sigut brillant, com sempre em vaig deixant dur per la meva intuïció, i estic supercontenta de com ha quedat. És guai també perquè és un bronzit diferent. El de l'Ofèlia i el de l'Òmnia ja són llibres diferents, evidentíssimament, però sí que és cert que tenen com alguns punts en comú. Són autoficció, és com molt important Barcelona, és molt important la vocació, és molt important les contradiccions. Hi ha com una sèrie de temàtiques que són compartides, tot i que estiguin enfocades des de perspectives molt diferents. En canvi, amb el llibre del Pau realment estem parlant d'una cosa totalment nova. Per començar, no és un sol relat, sinó que són diversos relats. Tots passen per la zona de Roses, que és d'on és ell, i parla bàsicament parla de moltes coses, però és un llibre amb molta ironia, fet amb molta sensibilitat, amb molta broma, molt escatològic, que en alguns moments et col·loca en una posició com d'una sorpresa desagradable, com d'una mena de... Sí, desagradable és la paraula, i crec que són molt guais. Estic supercontenta, em serà superoriginal, em sembla que es fan molt poques coses així, i que el Pau hagi escrit aquest llibre em fa una il·lusió tremenda. A part, portada preciosíssima, però preciosíssima a nivells exagerats, amb aquest negre, aquest dibuixet tan petit. Per mi retrata superbé el que hi ha dins del llibre, i segurament de cara al març farem el club de lectura d'aquest llibre amb en Pau. Estic supercontenta, superil·lusionada. També amb el club de lectura de l'Òmnia, que és al febrer. Això és el moment spam. Estigueu pendents, aneu seguint, perquè a mi em faria molta il·lusió poder-nos conèixer aquí. Llavors, primer de tot, m'agradaria saber i m'agradaria anar actualitzant com porteu tota la qüestió dels reptes o propòsits lectors que us hagueu posat aquest any 2024. Jo la veritat és que, així com l'any passat vaig posar-me molts reptes i molts propòsits, i com ja tenia molt clar què volia llegir, què no, què tal, i després en el vídeo que vaig penjar de propòsits, que podeu recuperar, on revisava tot el que havia dit, ja vaig veure que és que no havia complert la majoria, però literalment, he tancat el llum. Però literalment perquè me n'havia oblidat, saps? O sigui, que no ho havia tingut com present. Llavors, he decidit que aquest any senzillament vull fluir. Cada cop, abans jo era com, el 2022, em vull llegir no sé quants llibres, i a més serà d'aquesta manera i seran aquests. El 2023 vaig dir, no, és igual a la quantitat de llibres,
però sí que m'agradaria llegir aquest autor i aquest altre, ara no tinc normes, vull ser lliure, vull no tenir normes imposades per mi mateixa, és que no té cap sentit. I m'està funcionant de moment perquè estic llegint més que mai, la veritat. Estic molt contenta. Mira, per començar, m'he llegit Nora Ephron. Jo tenia des de feia molt de temps pendent llegir Nora Ephron. Jo sabia que seria una autora que m'agradaria, tots els meus prescriptors de lectures bàsics l'havien recomanada, n'havia sentit a parlar moltíssim i a més, com sempre, passa una mica efecte bràquets, no? Quan et posen els bràquets a tu, sembla que tothom porta bràquets. A la que vaig sentir el seu nom per primera vegada, jo evidentment no sabia ni qui era i de sobte vaig sentir que per mi tothom la llegia, tothom en parlava i era com de dir, soc l'única persona en aquest planeta que no està llegint ara mateix Nora Ephron. Lluïa que així era. Per tant, em vaig comprar, em van regalar Tinc un coll que fa pena, que a més no sabia que estava traduït en català, perquè aquesta és l'altra. Com que de vegades la teva gent, com els teus prescriptors culturals de confiança, ja parlen d'un llibre en castellà, tu ja penses, me'l compraré en castellà, ja ni penses en fer l'esforç de mirar si està traduït. Comptes moltes vegades que no ho estarà, quan és mentida. I la majoria de vegades sí que acostumem a tenir els llibres que estan traduïts en castellà, també els acostumem a tenir en català, no? Llavors, existeix en català, i jo estic molt contenta de tenir-lo en català perquè em fa especial il·lusió. Nora Ephron és una guionista i una creadora de pel·lícules icònica, com per exemple de la pel·lícula When Harry Met Sally, boníssima comèdia romàntica, de les millors comèdies romàntiques que s'han fet, sin preguntes. Té com l'estructura perfecta de la comèdia romàntica, o sigui, a mi m'encanta, m'agrada moltíssim. Llavors jo ja sabia que em podia funcionar. El llibret del que estem parlant de la Nora Ephron que m'he llegit és super curt i a més és un recull d'articles, perquè ella escrivia molts articles, ¿vale? I són articles tontos, vull dir que no és cap cosa, són articles, no hi ha més. Però sí que són divertits, sí que de tant en tant et diu alguna cosa que et sorprèn o que tu no havies pensat. El mateix el primer article i el que dona nom al recull, que és Tinc un coll que fa pena, a mi m'encanta com el concepte aquest de sobte, primer de reivindicar la bellesa com una cosa que no sempre és positiva, perquè és veritat que la bellesa en ve baixa sempre és reivindicada, com que té aquesta cosa, com que té tantes coses que evidentment són negatives, ja de bones a primeres, és com que tots plegats ens esforcem moltíssim per trobar-hi lo bo, no? Ets més savi, has viscut molt, tal, no sé quantos. Bueno, també té coses negatives, com per exemple que tens el coll tot arrugat, no? Doncs la Nora Ephron parla tot el rato com des d'aquest sarcasme i aquesta ironia, però al mateix temps també és de veritat, sobre coses així, no? A mi m'agrada, m'ha funcionat, lectura lleugereta, te'n vas a dormir, la llegeixes un rato. Si esteu en un moment on no voleu llegir coses massa fondes, on no voleu estar allà trencant-vos el cap, Nora Ephron pot ser una bona lectura, us distraurà, passareu l'estona, fins i tot potser riureu. Mica de rialla potser traureu, fixa't el que et diré. Després també, si voleu una cosa més denseta, però també molt curteta i que, tot i en alguns moments ser dens o més pesat en el sentit no de pesat de pesao, sinó en el sentit de més fondo, saps? Doncs podeu llegir també Jordi Graupera. L'editorial Fragmenta ha fet aquesta col·lecció revisant tots els testaments. A mi ja sabeu que res em pot funcionar més que una cosa així. Llavors m'he comprat els Reis ens van dur el del Jordi Graupera, que és Estimaràs Déu sobre totes les coses. A mi el Jordi Graupera em passa que quan parla moltes vegades no entenc el que diu, però tot i així jo l'escolto i intento prendre alguna cosa. De fet, també em passa amb els episodis que grava amb el Bernat aquí, que es posen a parlar de coses de filosofia a l'Illa de Mayans, jo els escolto sempre, com Primi Gruixut, per exemple, però clar, jo no entenc res del que parlen. Però bueno, a mi em fa feliç, a poc, saps? A poc intento així també trencar una mica els meus límits i no quedar-me en coses que clarament entenc o coses que són com molt òbvies per mi. Intentar anar com una mica més enllà amb coses que suposen una mica un repte, bàsicament perquè no entenc res del que diuen. Llavors, Estimaràs Déu sobre totes les coses, m'ha agradat, és d'ensot, a mi són coses que em costen, i tot i així ho he entès i me n'he sortit i he sobreviscut. Us el recomano, està molt bé, i ja us dic, si veniu de llegir alguna com Nora Ephron, que és superlleuget, llegir de sobte això, que és molt finet realment, doncs estarà molt bé. Després també, i m'ha agradat molt llegir-me'l, m'he llegit d'Àngela Carter, La companyia dels llops, un recull de contes de Coma Negra, que és que jo no puc parar de parlar d'aquests reculls de contes, però és que els reculls de contes de Coma Negra és de lo millor que es fa a nivell estètic dins del món editorial en aquest país nostre. O sigui, aquests llibrets amb aquesta tapa tan dura, aquesta textura, aquests colors que escullen, aquests contrastos, no? de colors, la tipografia, és que és preciós, és perfecte, m'encanten sempre. Llavors, m'és igual de qui m'enviïn els contes, i jo me'ls acabaré llegint sempre.
és així, és el que faré. Si me'ls envien, me'ls llegiré. Llavors, em van enviar els de l'Àngela Carter. I vaig dir, doncs som-hi, no l'he llegida mai aquesta senyora, anem a provar què passa. I em van agradar molt, la veritat, ja sabeu que a mi el món conte em funciona. Abans d'anar a dormir un contet i ja saps quan acabes, te'n vas a dormir i ja l'has deixat acabat. I són contes d'aquests que també et col·loquen en una posició de dir això perquè està passant així, saps? Com que jo sento que moltes vegades pensem 1 més 1 és 2 i quan 1 més 1 no acaba sent 2 és com que ens explota el cap. I això passa una mica amb Àngela Carter, que hi ha com aquesta... aquest mal rotllo fins i tot de vegades de dir, uau, per què això està passant així, saps? Una mica. Però a mi em va agradar, em van semblar ben escrits i em vaig passar bé llegint-me'ls. Llavors us els recomano també moltíssim. A més, trobo realment que fa molt per aquest hivern. Mica de Llar de Foc i Àngela Carter. El color aquest de vi negre, a més de la portada, ja ho indica. Ja ho indica, nois, vino tinto. És per llegir durant època de tardor. Això no us ho podeu llegir a partir de l'abril. Per tant, aneu posant-vos les piles perquè us heu de llegir ja. I ja està. Bàsicament aquestes han estat les meves primeres lectures d'aquest any. Estic molt contenta perquè realment són llibres... O sigui, he com tingut bon ull, saps? Com que sento que tot ha estat molt compensat, que tot m'ha agradat, tot m'ha interessat bastant i no he tingut la típica lectura que se'm fa pesada o que em poso en un llibre i després descobreixo que és un pal. En fi, compreu La garota entre les dents, de Pau Cosí, editat per Miss Juliana Canet, i veniu a les presentacions. Ah, mira, la presentació és el dia 30. La presentació és el dia 30, vindreu? Veniu, sisplau. Sisplau, veniu, vale? Abraçada molt forta, nois i noies, que vagi molt bé. Adéu.